Esto no vale, ¿eh? Pensava que anaves a treure alguna cosa. No. Ya da hora de striptease, no. Bueno. I l'horari per ara perfecte, eh? Varen dir que a partir de les 8 servien el sopar, no? Ah, sí? Sempre estupendo. Rodat. Que tens gana? No, no especialment, però La Josefina sí. no especialment. Aguita, tenen tancat això perquè els cotxes no pugin. No passen. Clar, i així es fan el negoci dels jeeps. Il peut la laisser ouverte, non? No és obert, no, és tancat. La Mercè. Il peut la laisser ouverte. És fermer. Un giroscopi intern, tu. Molt bé. Què tal? Molt bé, Estem ben sacsejats, eh? i tant. Això ja no és per mi, això. No? Llorenç m'ha enredat. Però este. Va, saluda Josefina, que després dius que no surts. Hi ha cobertura, Joan? No ho veig. Això, mira, faig carícia. Hola. Què tal? Hola, guapo. Hola. Que manso que me'l deixa. Que sí? Que manso. Que manso, Que manso, Donem la rebaixaria perquè seria més gent i llavors sortia per compte. Els autocars s'han encarit bastant. Em va dir 1.200, tant autocar gran com petit. I apretant-lo, me l'enfita del Padró Smart, m'ho va baixar 1.100. Després hi havia el tema de les hores. El tema de les hores. Sí, quan passen més de 12 hores al dia, ja no servei. Aquí, una dedicació, aquí estem amb un dels executius més grans d'una empresa de transports més important de Catalunya. Millor que ell no ho sabrà, ja. Ja saps que els autocars s'han encarit molt en els Molt bé, bueno, no. Aquesta bona pasta. I amunt, eh? Tot bé, vosaltres per aquí? Tot bé? Vale, pues estupendo, Tito. Vinga, records i gràcies. Fa molt bona pinta això, I la senyera a l'esquena. Laura? I vinga, adeu. Bon dia. Bon dia. Bonjour. Bonjour. Vinga, Jordi, vinga, que és per avui, eh? Sí, vés badant. És l'últim, Jordi? Sí. Bueno.
Eva! Vinga, Eva, que em surts a totes les preses. L'acabar darrere del cotxet. Acabar darrere el deixa retratat, però bueno. No ho portes per tot Hem de pujar aquí cap amunt. la xemeneia és això, comença aquí ja. Podrien anar enganxats. Va, Joan! La xemeneia és això d'aquí. El gos no pot? El gos sí que pot, el que té és por. Han d'anar. El gos és el que pot més. El que passa que és que té por. No pots frenar. Vas al minifalda, Josep Maria? Ara posaré darrere la càmera. 2 hores i mitja, nosaltres. Nosaltres mitja hora i mitja. Bueno, senyor Jordi, senyor Jordi, la seva impressió després de pujar la xemeneia? T'ha agradat? Si t'ha agradat, pots baixar, eh? Bravo! Macizo, tío bueno. Què? Com ha anat? Molt bé.
Però ho vaig gravar tot. Ah, però simpàtica aquella noia, molt xerraires, molt oberta. És molt espontània. Sí, per això, diguem, segons qui ja es pot fer, ja ho veus. Ja l'estació d'esquí de Maite. Sí, ja veig Cosa que cada vegada està més prima, Sí que està molt prima aquesta noia, és veritat, Sí, sí. És veritat. Jo un dia que va sortir per tele o així, feia temps que no l'havia vist i no ho vaig pensar. Dic, tot noi, està estressada. Mira, Pina, que ens fan una foto baixant. No, ens filmen. Ja estem ja... Final. I això és una 10, això. Aquí deu néixer una font. No. Hem baixat amb una hora i mitja. que va per aquí amb Ha sigut un rècord, això, Sí, va parar aquí, aquesta base. Veus el que dèiem abans? Teníem patia per la baixada i, escolta, ens ha sigut molt més pesat la pujada. Bueno, hem estat una hora més per pujar, sí, però això és per això. I després tampoc ha sigut tan dura aquesta baixada com em pensava. Josefina, què? Com ha anat el dinar? Molt bé, però estic molt cansada. Estàs cansada? Però no de, M'ha agradat molt, l'especial. de menjar no, oi? Boníssim. Bo, oi? El nostre boníssim. Així que... Sí? Ha anat bé, no? Sí. Què em deies? Que molt bé, el dinar molt bé. T'ha agradat, no? Sí. Aquí, I el sopar va estar bé també, no? Hoy se han superado. La sopa, una higalida. I faltava sal. Exacte. Faltava una miqueta de gust. I la Mercè què diu? Molt bé. Ai, la Mercè estava cansada. Sí? Estic cansada. Molt bé, molt bé. T'ha agradat, no? Espera. Aquesta penso que... Dimarts sabem que tenim un judici. Jo estic involucrat com a president. Diuen de cita mandat directe. No, jo no. S'han posat violents. De què t'agrada el bocata? Què? Què has pagat tu? I què? No, jo sóc el cameraman, no sóc el cambrer, El cameraman? Sí. Sí. Que ha estat bé el dinar, per això, no? Sí, de meravella, tu. T'ha agradat, oi? Una meravella. Una meravella.
Un dinar. Es menja millor que el xino aquell que vas tu al carrer Urgell? Mira, ara proposaré al Malaret. Aviam si venim algun dijous aquí. Jordi, què tal la feina? Molt bé, tu. Bueno, Que sí? no. I tu què tal? Com estàs? Molt bé, home, no és Casa Arturo, però... No està malament. No està malament, oi? Molt bé, molt bé. Joan, has caigut, no? Sí, bueno... Ensenya'm les ferides. Han de sortir. Vinga. Ostres, La gran ferida de la caiguda, tu. ja la veig, ja la veig. La ferida, tu. Bueno, però ha sigut una caiguda tonta. Caiguda tonta. Coca-Cola, Josep, Coca-Cola. Bé, no? I la Fina, està contenta la Fina? Està contenta? Coca-Cola, també Coca-Cola. T'ho has passat bé? Molt bé, molt bé. Els nostres amics nous també, Com es diu el nou? De conya. Toni. Si El Toni. repetiré. Tu no has caigut? Repetiré, de conya. Bé, no? T'ho has passat bé? Sí. I tu què tal? Què tal? Fantàstic, tu. A més, has fet el Canigó, que és el que volia. Has vist? Senyera, embolicat, història És el primer estupenda de cop, Catalunya. és el primer cop que vens al Canigó? El primer cop. Està bé. Jo tenia el primer. I m'he emocionat, allà dalt. Però tu dius que la quantitat No bateix del Canigó, de catalans francesos que hi ha. I tant, molt bé, molt bé. Hem cantat l'himne dels segadors. Els segadors. Francesos del Perpinyà. I tant, i tant, i tant. Molt bé, Ens han donat una lliçó, estupendo. Molt bé. Bueno, Laura, després de tant temps suposo que t'has passat bé, no? Eren francesos, eren catalans. Sí, bueno, però tu ja m'entens, no? Ell ja sé que s'ha picat, però entre nosaltres són francesos catalans, o catalans francesos. Bueno, ara vindreu més o què? Sí, oi? Sí. Fa falta colla, Ens trobem a faltar. No, però tornarem. A la propera... I anima la Martina i l'Héctor, Molt bé. Bueno, Joan, ja no tinc que dir Joan, més. explica coses, va. Què tal ha anat la grimpada per la Xemeneia? Emocionant, no? Però bé, És la primera que fots per allà, no? Però estava una mica gandul, per això. Estava No, gandul. s'ha portat molt bé. Ha començat gandul, tu has anat. S'ha portat... No volia ni punyar. Escolta, no solament ha pujat, sinó que també ha ajudat a pujar un gos. un gos. A un gos i tot. Sí. Però estava vacunat el gos o...? No. Ja s'hi fotran a mossegar. Ell està vacunat, no dic res, perquè sé que no has vingut, però el Canigó el tens que fer algun dia, Fer com una De què vols capar? No és un negoci. No se m'aconatis. Ara Toni, ara... Si avui no hi ha pogut, no tinc il·lusió d'ajudar-te, perquè em sento desplaçat. Mira com fan les grises. Quants anys feia que no veníeu? Des de? Collbató. Però quant temps fan això? 3 anys. I què tal l'experiència d'avui? Què tal ha anat? Sí, ho ha passat bé, no? Una sorpresa trobar tanta gent allà dalt, no? Sí. Molt bé. Bueno, estupendo. Vull dir només una cosa, que voldria que aquesta muntanya del Canigó representés pels marxaires una emblemàtica fita perquè puguem tornar-ho a repetir i que la nova generació dels marxaires, la nova generació, deia, dels marxaires, que faci vots i veu per mantindre la Montserrat, la Núria i el Canigó. Molt bé. I després d'això, molts de saludos a tots. Bueno, molt bé. Bueno, la farem cada any, doncs, així, si tant t'agrada. Cada vulgueu? Sí, ja m'apunto. T'apuntes cada any, perfecte. Però tens que fer més que el que has fet avui, per això. Sí, ja. Deixaré el gos a Barcelona. Això. I no cal que facis el canal, per la normal. Soc capaç de fer-ho. Molt bé. Bueno, què tal? Com esteu? Com ha anat l'entrevista? Molt bé. Ai, l'entrevista. Perdó. Molt bé, ja podem acabar. Mira,
l'excursió. Vinga, comença l'excursió. Fantàstica. L'excursió ens ha acompanyat doncs, tota la colla, molt bé, hem fet la pujada clàssica. Per mi era la primera vegada i per tant doncs, molt satisfet de poder-la haver fet i amb la companyia evidentment de la meva dona en primer lloc i després de tota la colla, que érem 14 en total que hem fet la clàssica, el temps també que ens ha acompanyat d'una forma esplèndida i la forma que no ens ha deixat doncs, a mig camí, doncs més ja no podem demanar. Ha estat bé, no? Aleshores heu fet la clàssica, no? I si fem un altre Canigó, vindríeu? Sí, per suposat. Sí, sí. I us atreviríeu amb per la xemeneia? Bueno, potser la pròxima no, però si estiguéssim en forma ja veuríem. Sí. Tu també faries la xemeneia, Agnès? Si estigués en forma, sí. Si estigués entrenada, sí. Com estàs ara? Molt bé, molt bé, molt contenta, molt agradable, perquè nosaltres fèiem ja molt temps que no veníem, amb molts de vosaltres no us coneixíem, i acceptar persones, que a més sou un grup molt compacte, on teniu unes relacions diàries, on parlem molt, on us coneixeu, i a partir d'una certa edat, acceptar i oferir-nos aquest ambient tan agradable i tan ben acollits és important. Què tal heu dormit? Com has dormit avui? Bé? He descansat, però no he dormit. Sí, i tu què tal? Jo doncs, he dormit estones, però bé, ja se sap, a muntanya doncs, bueno, no és com a casa, però no, l'important és aclimatar-te a l'altura i després doncs, sortir el millor possible a caminar. Veu sopar aquí, oi? Sí. Què tal el sopar i el dinar? Tu, Agnès, explica'm, què tal el sopar i el dinar? Bé, ens hem de posar al lloc, som en un refugi, no és un hotel, no és una pensió, i per tant, correcte. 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 Sí, molt bé. No el vas trobar molt bo? Molt bé, bé. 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 I tu què tal, Manel? El postre molt bo. El postre? Només el postre? No, realment tot bo, tot bo. El dinar i el sopar d'ahir realment està molt bé, sí, per mi bé. Bueno, molt bé, doncs res, espero que us tornem a veure aviat. No sé si sabeu quina és la propera sortida, ho saps tu? Sí, el Carlit, bueno, en principi, diria jo que és el que he sentit parlar més, que seria de cara al setembre, no sé ben bé les dades, sí que m'hi faria particularment molta il·lusió, ja l'he fet ja 2 cops, però perquè el Manel poguéssim fer-ho junts, ja sé que li faria molta il·lusió també, igual que aquest, ell no ho havia fet, i ha estat una gran alegria poder-lo fer els dos. Molt bé. A part de la vostra companyia. Bueno, ja ho sabeu, prepareu-vos, teniu 2 mesos a posar-se en forma i a fer el Carlit, D'acord? D'acord. Gràcies. Moltes gràcies a tots. Bueno, gràcies per l'entrevista. No sé si t'haurà dit o no, solament un incís, no sé si t'haurà dit, igual és molt prudent, no li hauràs dit, no, Agnès? L'Agnès, com a mínim, té 4 netos a les seves esquenes i té 4 nietos té. Anetos. I els Alps també té. Quants Alps tens? Un Alps, o sigui que l'Agnès és una alpinista. Una gran muntanyenca, no? Bé, n'era, sí, n'era. Pues la propera vegada tens que fer la xemeneia, si no perdràs fama, Sí, però m'he d'entrenar. Perfecte, bueno, molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. De Llorenç, Emilio Gavarre, allà tenim el Joan Ferrer, el Joan Cotxet, el Carles Llorenç, aquí tenim la Laura Fité, que el seu company Joan Colom, aquí tenim la Josep Maria i la Josefina, el Toni, el Jaume, la Josefina, la Mercè Garcia, el Jordi Galí Castany, Manel Gardó Ginés, que també aprofito per explicar-vos que va ser un dels pioners de la marxa de Montserrat. La marxa de Montserrat es va fer per primer any el 82 i en certa manera va ser el principi que després, amb la col·laboració del Jordi, es fes el que es va fer dels marxaires. La seva dona, l'Agnès, que ja hem dit en petit comitè i ara ho recalquem, que té a les seves esquenes 4 anetos i un
alts. 4 netos i tal. Amb el que pesen. I el Jordi Domènech, i un servidor del Valle Guerra, amic vostre, i en fi, que estic tan feliç i tan content que jo quasi aquestes marxes quasi les organitzava per poder jo expressar-me i ser feliç. M'oblidava. El que ha aconseguit aquest grup és inigualable. Ni el govern, ni el govern espanyol, ni el francès, ni l'alemany, ni l'Obama, la paritat. Aquí els homes tindran de demanar auxili perquè les dones ens supereu, però ja amb una quantitat importantíssima. Perquè la paritat, les dones... La màgia ha adaptat tantes virtuts i tantes experiències. Sempre ha estat inspirat pel Club Natació Barcelona, els marxaires, perquè verdaderament us dic que el companyerisme sempre era abans que res. I això ha sigut per mi una inspiració d'anar fent coses i anar sacrificant el que sigui fins que se m'ha fet ja una mica difícil la situació, perquè voleu tenir en compte un gran detall, i és que ens fem grans. Ens fem grans i, cuidado, jo més grans que algú d'aquí. Potser sóc el pare de tots. Vull dir-vos també que cada vegada que estic amb vosaltres és per mi una gran satisfacció. Avui hi ha hagut una anomalia dintre de lo normal, perquè en la meva edat, que pujant em trobi a mitja pujada, mig marejat, no sé, ja comença a ser normal i haig de preveure que això no sigui un avís de que muntanya forta me la tingui que mesurar. Jordi, si em permets, és el que diu la Mercè. Heu fet una pujada molt sobtada, de més de 1.000 metres. I a continuació de seguida heu començat a caminar a l'esforç, és a dir, no heu fet una adaptació. Us ha faltat. Us ha faltat adaptació. Una força per d'això que... Han pujat 1.000 i pico de metres han pujat amb una força que no... Era això. És el que diu la Mercè. Molt probablement. Un pal! Dos pals! Tres pals! Quatre pals! Cinc pals! A 4:45 aquí. Podem fer la diada... Jo entraré el primer. Adéu. He fet el mateix dia una farà la cua de l'altre, i s'ha d'allà a les amadones. Bueno, me'n vaig estar...